Atenció! Benvinguts a Frame, el teu podcast de cinema de confiança. Agafeu-vos ben fort a les butaques per escoltar les crítiques més inculturals amb 3 tacos per segon de l'Àlex Herrero. Les classes d'en Pau Bel, els factos d'en Carles Muñoz i les crítiques darrere dels botons d'en Miquel Munar. Estàs escoltant Frame a Frame. Això és cinema. Benvinguts i benvingudes a Frame, el teu podcast de cinema de confiança. El programa Cine Menys Cultural, on parlem de pel·lis, sèries, notícies i molt més. Jo sóc l'Àlex Herrero i avui venim a posar-nos les malles, agafar el martell, l'escut o el que faci falta, perquè ens preguntem una cosa que fa temps que ens ronda pel cap. Marvel ha mort? O és que només estava prenent-se un descanset entre multiversos? Durant una dècada Marvel dominava tot, taquilles, memes, a DC en pel·lis, clarament, però ara, després de pel·lícules com Ant-Man, Quantumania, The Marvels o Eternals, molts han començat a dir que el MCU ha perdut l'ànima. Però pot ser que aquest mateix maig, amb Thunderbolts just estrenada al cinema, ressusciti com el mismíssim Ave Fènix? Avui parlarem de la decadència i possible resurrecció del gegant dels superherois. Repassarem les fases bones, les dolentes i aquelles que ni recordàvem. Debatrem si el futur amb Fantastic Four o Avengers Secret Wars té potencial o si ja és hora de deixar morir a la bèstia. Però no tot serà Marvel, com sempre repassarem les notícies més fresques, les pel·lis que hem vist últimament i ens deixarem sorprendre per les seccions dels meus estimats col·laboradors, que com sempre ho han preparat amb molt d'amor Carles Muñoz, Pau Bel i Miquel Munar, i amb la participació d'un cinquè a la cadira, d'un nou convidat, d'un noi que l'he vist més cops disfressat de Spider-Man que el mismíssim Peter Parker, un gran fan de Marvel, Eric de la Mata. I com ens agrada fer-ho aquí, això és cine, 45 minuts, es queden curts, tirem de rodet, 3, 2, 1, acció. Ole! Te l'has tret, ara? Carles Muñoz, com estàs? Ara, emocionat després del teu speech, Mai havia sortit tan millor, eh? Mai havia sortit tan bé. Mira que em quedo sense aire, deixa de fumar, t'ho juro. M'estava morint. Molt bé. Eric de la Mata, perdó, m'he saltat ja. Com estàs? Molt bé, moltes gràcies per convidar-me, molt content i, bueno, a veure, donar-li. Ja t'ho hem dit abans, però l'Eric té una veu molt de ràdio, molt sexy. Sí. Llavors jo crec que avui ens escoltarà més gent encara, sincerament. Avui el demogràfic de dones... Avui pujarà una mica més, Pau Bel, com estàs? Molt bé, molt content. Un episodi més. Avui a tope, Avui a Avui a tope. L'últim episodi vam tenir problemes que no es va poder penjar, de so i de... Quin episodi? Quin episodi? No recordem aquest episodi. I Miquel Munar, com estàs? Molt bé. Felicitar Miquel Munar perquè la pedazo d'intro que heu vist avui mateix és la intro que està cuinant Miquel des de fa dies, editant-la i fent perquè aquest podcast cada cop anem escalant una mica més, no? De professionalitat. A poc a poc. Perfecte, doncs un cop saludats ens posem en modo ràpido que venen les notícies a todo frame. Ja sabeu com funciona, jo llenço el titular calentet i vosaltres em comenteu la jugada. La pel·lícula de terror amb un concepte realment pertorbador. S'acaba d'anunciar el tràiler d'una de les pel·lícules més inquietants de l'any. Imagina't això, una nit qualsevol, exactament a les 2:17 de la matinada, milions de nens desapareixen dels seus llits, sense deixar rastre. Però el més estrany, tots ells anaven a la mateixa classe. Ningú sap com trobar-los, ningú sap què ha passat. El concepte ja ha posat les xarxes de cap per avall, terror pur, amb un toc de ciència-ficció. Anem amb la segona notícia. The Rock. A part l'Òscar? Ja tenim tràiler de Smashing Machine, el biòpic sobre un exhibitador de la UFC protagonitzat per Dwayne Johnson i Emily Blunt. El més bèstia, la direcció va a càrrec de Benny Safdie. Sí, un dels germans darrere Uncut Gems i Good Time. La pel·lícula més cara de la història d'A24. I si fos per poc, s'ajunta amb una altra aposta salvatge, Marty Supreme, la biografia d'un campió de ping-pong dirigida per l'altre germà Safdie. Promet ser un any curiós. Molt bé, Miquel, molt interessant. Anem amb la tercera notícia. Torna al Festival de Cannes. El proper dilluns, dia 13, torna al Festival de Cinema per excel·lència. Hi ha grans noms que tornen, ja vencedors de la Palma d'Or, com Julia Ducournau, que va guanyar fa uns anys amb Titan, que arriba amb una pel·lícula anomenada Alpha, el director estadounidenc Ari Aster, director de pel·lícules com Hereditary o Midsommar, que ens porta un western anomenat Eddington, Wes Anderson, amb La trama fenícia,
O els espanyols Oliver Laxe amb la pel·lícula Sirat i Carla Simón, catalana, amb la pel·lícula Romeria. Així que molta sort a Carla Simón, sobretot. I anem amb l'última notícia que ens la llegirà el nostre convidat d'avui, amb aquesta pedazo veu sexy, Eric de la Mata. Atrevit moviment de màrqueting de Marvel amb Thunderbolts. Marvel ha fet una jugada estranya. La pel·lícula que es va estrenar la setmana passada es deia Thunderbolts, però portava un asterisc al final. Ningú sabia per què fins ara. S'ha confirmat que el seu títol real és New Avengers. Sí, Marvel ha amagat una nova generació de Venjadors rere un nom fals. Un gir de màrqueting que ha fet explotar les xarxes i ha reactivat el hype. Tornarem a guanyar-se el públic? Molt bé, gràcies a tots per aquestes últimes notícies que s'han anat cuinant en el món de cinema des de que no hem gravat des de que no gravàvem, i fins aquí el nostre flash informatiu de la setmana. Com veieu, el món de cinema no para de moure's. Terror que et glaça la sang, biòpics que prometen premis i Marvel jugant a despistar-nos. Però ara toca aturar-se una mica, respirar i entrar en un terreny més espinós. Anem a parlar de les nostres recomanacions dels framers d'aquesta setmana abans d'entrar en el tema central, que és Marvel. Som-hi tots. Pau, què ens vens a recomanar aquesta setmana que diguis mira, he vist aquesta sèrie, he vist aquesta pel·li, què ens vens a dir? Doncs jo he vist aquesta setmana, ja que aquest episodi va en concret sobre live actions de còmics, doncs jo no he vist un live action d'un superheroi, però sí que he vist el d'un còmic. Quin còmic és? Quin és aquest còmic? Garfield. La pel·li de Garfield, on Bill Murray va dir que era la pel·li que més s'arrepentia de fer. En sèrio? Sí. Que és posar-li la veu a Garfield en aquella pel·lícula. Li queda molt bé. La veritat és que és una mica dur canviar el doblatge en castellà perquè no té aquella veu sexy, greu, allà potent. Però bueno, són pel·lícules, a veure, no són dolentíssimes. Per mi estan entretingudes, més divertida la segona que la primera. Tampoc són super recomanables perquè hi ha molt catàleg de pel·lícula, però estan entretingudes. Gràcies, Pau, per aquesta recomanació. Un moment. Saps per què Bill Murray va acceptar fer la pel·li? Perquè el director es diu Ethan Coen i es pensava que era un del germà Coen. I es pensava que era un pel·lículon. És veritat, això? Sí, t'ho juro. Hòstia, pues vaya liada, no? Perquè i després va veure que era Garfield i el que era i ja havia firmat el contracte. I va haver de fer aquell mierda. A mi m'agrada, A mi recordo molt de carinyo a la meva infància. Doncs anem, sisplau, Carles, amb la teva recomanació d'aquesta setmaneta. Us porto un moment cine-cigarro. Arcàdia del 2005, direu, què és això? És una pel·li dirigida per un director francès, Costa Gabras. Pensava que es deia Costa Braves. Costa Braves, no. Vinga, allò no. És una pel·li francesa d'un home que es queda sense treball amb 40 anys, i que, evidentment, quan tens ja una edat, costa més trobar treball. Doncs la seva única... el que se li ocorreix, l'única opció que té és eliminar la competència, literalment assassinant-los. Llavors, jo vaig trobar aquesta pel·li perquè aquest any surt un remake de Park Chan-wook, que és el director d'Oldboy, que m'agrada molt, que es diu No Other Choice, que és amb l'actor del Juego del Calamar, etc. I quan vaig veure la pel·li que era, em va cridar molt l'atenció com la trama, i realment el to mola molt perquè és com sàtira, humor negre, comèdia absurda també, perquè és un concepte absurd, però també hi ha molt de crítica social al sistema i està molt guai, recomano aquesta pel·li. Molt interessant, Carles, ens apuntem Arcàdia i també Garfield. Seguim, sisplau, Miquel, amb la teva recomanació de pel·li, sèrie que hagis vist aquesta setmana o aquestes setmanes. Jo aquesta setmana vaig veure... En veure són dues pel·lícules. Perfecte. Però jo recomano sobretot la primera, que és 28 dies després. 28 Days Later o 28 dies després. 28 Days Later, ok. És des del 2002, està dirigida per Danny Boyle i és bàsicament una pel·lícula de gènere zombies, terror, però és molt xula, perquè és de les primeres dels anys 2000 i se nota com aquesta pel·lícula ha influït completament a The Walking Dead, per exemple, perquè s'inici és quasi igual. Així com a The Walking Dead el protagonista Enric se desperta a l'hospital, que ja ha passat un mes o no sé què i tal. Aquí igual. Aquí, 28 dies després... I aquesta va estar feta abans. I aquesta és del 2002. Clara inspiració. Però abans que el còmic, perquè el còmic passa el mateix, Amic, gràcies, Eric, per aportar això. Aquí els que llegeixen còmics ja saben. No sé de quan és el còmic, sincerament. Bueno, això, 28 dies després l'he mirada perquè ha vengut un anunci de la nova entrega
I res, volia veure en Cillian Murphy caminar per un Londres desert, que és un dels plans més famosos d'aquesta pel·lícula. I té un look digital, quasi de camcorder, que aconsegueix tenir tot el que ha de tenir una pel·lícula de zombies, aquesta pel·lícula. Té supervivència, molt dubtes existencials, terror, algun susto i una bona història, en resum. Perquè m'agrada que la pel·li se pugui dividir quasi en 2 actes principals. I res, diria que... Bueno, el que hem dit, no? La possible inspiració de The Walking Dead i ens quedem amb el que has dit, Cillian Murphy, un Londres desèrtic. Si la volem mirar, ja ho sabeu, ens l'apuntem i la poseu ja al Letterboxd preparada. Eric de la Mata, quina recomanació, a part del que venim a parlar d'avui, Marvel Thunderbolts, vols fer avui aquí al programa? Mira, jo m'he vist una pel·li molt dramàtica últimament. Molt dramàtica, Sí. Ets de drames? T'agraden? A vegades sí, per vegades una mica. no? Una mica a l'habitació, així. Que es diu Más allá de los sueños, de Robin Williams. Ah, ja sé quina és. Saps quina és? Sí. Dura pel·li. Va de què anava? D'una família que bàsicament es moren els 2 fills, després es mor el marit i el marit desperta al cel, que és com els quadres que pintava la seva dona, i allà s'entera de que la seva dona s'ha suïcidat. Però al suïcidar-se no pot anar al cel. I aleshores... Que maca. No, totalment. És veritat, però per on la vas trobar, aquesta pel·li? O et va venir de gust justament mirar-la? O sigui, ja l'havia vist, però aquesta setmana he dit... Vas dir, vaig a tornar a veure perquè Robin Williams cada poc temps s'ha de veure. Sí, totalment cert. Perfecte, gràcies, Eric, per aquesta recomanació. I jo vinc a recomanar alguna diferent del que tu normalment recomanaria, perquè el més normal és que digués Garfield o alguna així, però em vaig trobar, jo per HBO, de xiripa, que estava cercant, que buscava abans d'anar a dormir, un documental que es diu How do you measure a year? Com mesures un any, per a aquells oients que ens escoltin i no saben anglès. Va ser dirigit per Jay Rosenblatt, no sé llegir-ho, perdó, Rosenblatt, al 2021, que és un director que va decidir que durant 17 anys gravaria la seva filla cada aniversari i al final és un documental de 28 minuts de tall d'entrevista on veus una bebè moníssima transformar-se en una adolescent borde i retrasada, em sap greu. Et deixa un sentiment maco i alhora trist al veure que les respostes que dona segons els anys van passant. Preguntes sobre què és la felicitat, com és la relació amb els pares, què vols ser de gran, etc. Trist perquè et veus reflectit i penses, uah, pobre el meu pare que va haver de veure la meva transformació del seu fill petit que l'estima jugadora a un company de pis desordenat, borde i subnormal, que és el que passa d'ell, bàsicament. Una pregunta. Digue'm. Cada any fas les mateixes preguntes? Sí. Vale. Sí que l'entrevista canvia, és a dir, et posa els talls més interessants perquè no es faci llarg, no, el documental, però cada any li fa les mateixes preguntes. I veus, el que he dit, una nena boníssima... Em va sobtar mirar-lo i sí que t'acaba emocionant de dir, hòstia, vaig a abraçar els meus pares. Conyo, tio. Me recorda no pot ser, tio. Un documental del Kieslowski. Saps qui és? Sé quin és. El de Talking Heads. De què va aquest, ràpid? Última recomanació. Fan la mateixa pregunta que va sobre temes bastant universals com què és per tu la felicitat o què vols aconseguir de la teva vida. A gent de diferent edat. A gent de diferents edats. Però del 0 al 99 o del 0 al 100 anys. I és la mateixa pregunta. I veus el contraste, no? Exacte. I fan les mateixes 2 altres preguntes. Pues perfecte, gràcies a tots per les vostres recomanacions. Tothom amb llibreta i boli des de casa a mirar-se-les i anem, sisplau, amb la xapa de Carles Muñoz. Anem amb el tema central d'avui. Marvel Thunderbolts. Quina xapa, nen! Carles Muñoz, Marvel, ressuscita o agonitza? Digue'm, sisplau. Ara, Eric, Pau, Miquel, ara entrem al fregau. Ja ens fotrem. Ara sí que hem de començar a parlar del que hem vingut a parlar avui, Marvel. Et diré un par de coses primer. Digues. Ant-Man Quantumania. Digue'm. The Marvels. Okay. Capitán Amèrica Brave New World. Què et diu això? Puta merda. Exacte. Bàsicament, no? Diríem que són les... D'on veníem amb Marvel? No ho he vist, no m'interessa. No ho he vist, no m'interessa. La resposta més comú, és segurament. la millor... L'he vist, m'he dormit. Una altra resposta molt comú. Des d'Endgame, todo se ha acabado. Sí. Molt comú, també. Que també la diuen molt pels comentaris, que qualsevol pel·li que ha tret Marvel és des d'Endgame... Guardianes va salvar una mica. Al final, la cosa és... Jo noto que la gent en Marvel cada cop està més desinteressada. És a dir, tu vas li preguntes a qualsevol que va anar el dia d'Endgame a veure-la a la primera sessió que obrien al cine amb tota la il·lusió a veure-la
Ara segurament la gent de la fase 5 no s'està... O sigui, a veure, no Endgame va ser un evento extraordinari. En plan, tots vau anar al cine a veure aquella pel·li. I amb els amics i el divendres... I el divendres d'estreno. I tots recordem una bajanada, una festa. Jo crec que no vaig anar a l'estreno, però sí que hi vaig anar. Però tot i així la gent aplaudia. La gent cridava, aplaudeix. Fa 2 setmanes jo ja sé quin moment hi haurà, perquè m'han fet algun spoiler. Jo ja m'ho havien dit. Però és que inclús va passar amb tot el tema multiversos, Spider-Man també va ser un evento gegant. La gent també cridava molt al cine quan sortien els 3 Spider-Mans. Doctor Strange, a mi m'agrada molt, és una pel·li que em sembla bastant... La primera o la segona? La segona. La segona no l'he vist. No l'hem vista. Jo la primera no l'he disfrutat. Tu l'has vist, expert de Marvel, Eric? Jo l'he vist. I què opines d'aquesta segona entrega de Doctor Strange? A mi em sembla una mica fluixa. En plan, perquè hauria de ser. Carles, pa tu casa. No, bueno, vinga, amb carinyo. Ha vingut l'Eric a dir-te que les teves opinions no tenen... O sigui, et pot agradar, però és... O sigui, per mi és una mica fluixa pel que hauria de ser, saps? A mi em va agradar, perquè jo crec que la cosa és que hi ha molts personatges que ja han acabat el seu arc dins de l'univers Marvel. Llavors, clarament, amb la nova fase sorgia el tornar a començar la història de nou per tornar a enganxar a la gent o per enganxar nous espectadors. Què passa? Que han bombardejat amb contingut, ja sigui sèries, pel·lícules que igual no interessaven especialment, com de Marvel. Anar a pillar personatges més secundaris i fer-li la seva pròpia pel·lícula, han fet sèries... que la gent no li acabava tampoc de cridar molt l'atenció... Jo crec que això va començar a sortir com a cansament de tant de personatges. Jo crec que l'error ha estat fer un multivers tan gran i fer tantes històries que estiguin interconnectades que si no veus una cosa... La cosa és que, per exemple, han fet sèries com Miss Marvel, que... Vull dir, t'has de veure Miss Marvel per anar a veure l'última pel·lícula? No. Llavors, doncs, dius, no gastaré el meu temps veient una sèrie que no m'interessa en absolut, me la salto directament. Llavors també perds una mica el fil d'haver vist tot el que van traient. Abans s'estreien 2-3 pel·lis a l'any màxim. No, i a més d'algun moviment raret com She-Hulk i coses així. Uah, allò va ser horrible. Bueno, recordo les xarxes insultant a qui hagués creat allò. Tu has vist She-Hulk? Jo he vist She-Hulk, És una puta merda. Si vols, segueix viu, de les grans, O sigui, al final de la sèrie apareix el fill de Hulk per la puta cara. I és com un mini-zombi com el de Minecraft, així com raro, així cabezón, o què? És un pavo que té, o sigui, no té pèl, és calvo? per la cara i té com... Hulk calvo. No ho sabíem, no això. sé, 20 anys o alguna així. En plan, d'on ha sortit aquest pavo? Però també es pot convertir en Hulk. Sí, no, és Hulk. Però què l'ha tingut, en Black Widow? No ho sé. No se sabe, eh? O sigui, no m'han explicat res. No m'han explicat res. No, la Viuda Negra està morta. És veritat. Però si té 20 anys... Però si té 20 anys potser estava amagat, eh? La cosa és... centrem-nos. No ens anem de... perquè si no... Sempre ens anem, eh? Tornem, Carles, sisplau. D'on ve el fill de She-Hulk? Ara això el programa. Però Black Widow... Black Widow. Rip. La cosa és... jo crec que un del gran problema de Marvel era que els personatges ja no ens interessaven. Perquè hauria d'haver sigut progressiva la forma d'introduir personatges. No pot ser que de cop comencin a sortir nous personatges, el nou Capitán Amèrica, el nou tal, i se li doni un protagonisme que abans no el tenia i que a sobre perds molt amb el canvi. Però també costa fer personatges secundaris que després tinguin importància a una pel·lícula, que importi una pel·lícula un personatge jo crec que jo com a fan de les pel·lis em va passar que li ha passat a molta gent que em vaig perdre. O sigui, em vaig perdre. Després d'Endgame ja em vaig perdre. Qui és aquest? Per què fan una pel·li d'aquest? I et vaig tirar la tovallola. Llavors és quan ara, amb l'estrena de Thunderbolts, que 3 d'aquí l'heu vista, em podeu dir que això ha canviat una mica i com hem dit al principi són els New Avengers. O sigui que estem parlant de la nova etapa de Marvel, que anem a respondre la pregunta d'avui. Tornarà Marvel? Creieu que tornarà al seu nivell? Per mi, jo, sense ser el major fan de Marvel, jo no sé si és que torna al nivell, però m'agrada el nou approach que li poden donar. Perquè opinió de Thunderbolts. Sento que, per mi, Thunderbolts, el major acert de la pel·li és els personatges. Veníem de pel·lis que, com Capitán Amèrica, que, sincerament, a mi me la suda si al final... com acaba? En plan... Sí. Que perd l'escut, em dona igual, o sigui, no m'interessa, perquè la veig i m'avorreix i dic, vale, pues ja està, l'he oblidat. En canvi, jo crec que fa molt bé donar-li el protagonisme a Florence Pugh, que és una molt bona actriu, que ja ve de Black Widow, ja ha sortit de Black Widow, ja coneixes una mica el personatge. I també surt a la sèrie de Hawkeye, no? Sí, també surt a... Però clar, la sèrie sí que és cert que molta gent sí que no l'ha vist. És més fàcil haver vist la pel·li que una sèrie sencera. Però, tot i havent-li donat
la presentació de l'anterior pel·li aquí canvia totalment perquè ja comences amb el personatge amb la mort de Scarlett Johansson, de la Viuda Negra. Llavors és com que és una pel·lícula que és molt psicològica, parla molt de la salut mental i això ajuda molt a que el personatge t'interessi, perquè realment t'interesses per lo que t'està explicant, hi ha una història darrere, no és una pel·lícula buida de soy el superhéroe, viene el malo y tengo que derrotarlo. Hi ha com algo darrere que després amb el dolent de la pel·li s'explora allò, i em sembla que és una aposta molt bona, no? Molt bona, Eric, i que a sobre està molt ben feta. A mi em vas enviar un àudio on em resumies bastant Thunderbolts. Sí. Explica, sisplau, als nostres oients, ja que has vingut aquí de convidat, què opines de la pel·lícula, quina sensació vas tenir al veure-la i sobre aquest canvi de què són els New Avengers. Mira, jo crec que el de New Avengers és fum. És fum. És fum. Okay. És pur fum. En plan, Estratègia màrqueting a full, no? Com hem dit al principi. Sí, és màrqueting, però en plan és fum. O sigui, al final s'acabaran... O sigui, o potser es fusionen els Avengers normals, però en plan no sortirà com un grup de New Avengers, en plan que sortiran pel·lícules i tal, no crec. Perfecte. La pel·lícula que et va semblar? La pel·lícula em va agradar bastant, però perquè es pot veure independentment, saps? En plan, tu la pots ficar i te la pots disfrutar completament sola. En plan, o sigui, òbviament, si coneixes el context dels personatges, pues millor, però si no, te la pots gozar igual. Com a pel·lícula única, queda bé que no com les altres, que potser havies de ser un molt fan de Marvel o haver vist les altres perquè et pugui arribar a fer una mica de gràcia. I és bastant autoconclusiva, a més. Sí. No és com aquestes pel·lis de Marvel que necessites una segona... No. O sigui, que anem a fer 4 pel·lis, deixem 40 finals oberts i... fem aquesta pel·li i que la puguis entendre. Sí que és cert que sempre hi ha postcrèdits, llavors ja donen peu a una següent. Sí, clar. Segur. Sí. Que a mi és una que no m'agrada molt, que ja podem parlar després si voleu, però el tema postcrèdits. Seguim amb Thunderbolts perquè... O sigui, a mi si em preguntes sobre la història de Marvel, jo crec que això de ara estrena una pel·lícula bona, ara estrena una pel·lícula dolenta, aquest personatge m'agrada, aquest no, ha passat tota la vida. En plan, des del principi, O sigui, jo me'n recordo quan va sortir Thor, o sigui, no sé si us recordeu de Thor, però Thor és dolenta. Li va caure molt de hate. És que Thor és dolenta. Thor, des de fins que no van fer Thor Ragnarok, que va tenir una mica de volada que la gent va dir, hòstia, perquè van agafar una mica el flow de Guardians de la Galàxia, d'utilitzar l'humor dins d'una pel·li de superherois, és quan va triomfar una mica. Perquè és del Taika Waititi. Per això. Bueno, però ja hem parlat perquè canvien. La primera la fa un director, el Kenneth Branagh, que feia adaptacions de Shakespeare i l'explica la història com si fos una adaptació de... Clar. O sigui, realment no pega amb el to de... No em pega. Perfecte. Miquel, tu Thunderbolts l'has vist també? Et va agradar? Ens has dit? Jo és això. Troc que és de les pel·lis més consistents que ha fet Marvel darrerament. És el que deia en Carles, que t'importen els personatges perquè li fica una mica de background i damunt no són herois. I això jo troc que li suma un punt de dramatisme perquè, a part de que no són això com a déus, són persones i t'ensenyen que cadascú té els seus problemes, no sé què, i quan a una pel·li de superherois t'inclouen aquesta part més dramàtica, més profunda i tal, i a damunt ho saben fer bé, perfecte. Pues diu bé, però per jo al final és massa precipitat. Vale. Troc que la primera part s'extén molt i no t'agraden els finals, Normalment al Miquel no li volen els finals, Sempre ha de criticar el final, moltes vegades. Però és que, te juro, comença la pel·li molt bé. En plan, té uns 5 minuts primers molt introductoris, molt que m'han agradat, i després se pren el seu temps per desenvolupar els personatges i la trama. Què passa? Que en el final, per jo, el conflicte final, la batalla, en plan, clàssica batalla final i tot això, per jo va ser, en plan, 15 minuts de fa, i ja està. Vale. A vegades passa. Carles, hem parlat de Thunderbolt. Quina nota li poseu ràpida? Que digueu... Jo un 7. Un 7? Igual. Bueno, jo crec que un 7 també. Molt bé. Teniu ganes del nou univers que ve després? Jo sempre he tingut ganes. Sempre has tingut ganes. És que tu ets molt fan. Sí, tu estàs a tope, Tu confies plenament en que tot passa. O sigui, jo no confio plenament. Jo sé que faran pel·lícules dolentes i faran pel·lícules bones. Com de sempre. Sí. I Carles, rematem la xapa. Que la següent és Fantastic Four, els 4 fantàstics, i aquesta sí que em tira més. Amb Pedro Pascal... Vanessa Kirby... Aquesta tira més perquè el tràiler sembla molt interessant. I que de fet la postcrèdits ja es veu. Està dirigida pels germans Russo. Una mica spoiler, no, el que hem dit, però es veu que està dirigida pels... Jo una cosa que vaig veure veient la pel·li vaig dir la postcrèdits, l'última, té com visualment és super
diferent a la pel·li, i és perquè està gravada pel Russo, que són els directors d'Avengers. A 4? O sigui, la de Squad Fantastic Four? No, la van gravar, es veu fa un mes i mig en el set d'Avengers. Vale. Va. Llavors, bueno, ja veurem què tal, Ja però veurem de moment què tal. És un bon pas per anar Marvel, salvant no? la saga. Victòria per Marvel. Ens queden coses per comentar clarament de Marvel. Anem curt de temps. Em sap greu, Carles, per la xapa. Cap problema. Hem comentat una mica la pel·li, opinions. Ja sabem com és la xapa, no? La xapa, si no la tallem, podem estar així 40 minuts més. Exacte, llavors us vull clarament, salvar a les d'aquesta pròximes xapa. seccions anem comentant també pel·lis de Marvel preferides, però anem, sisplau, secció Pau Bel, el nostre profe en pràctiques. Bueno, què profe en pràctiques? Un profe ja llicenciat com Déu mana. Profe associat. Bé, S'ha tret ses opos. anem amb la secció del Pau. Cap a classe. Pau, Bon que ja dia. m'estaves mirant, amb el rellotge. En Pau, que em mira amb el rellotge i ens enrotllem una mica. Anar fent cares de... Que toca la teva secció. Que entra a la classe no te'n vagis. Exacte. Ha sonat el timbre. No, és que fa molt de profe, eh? Quan et miraven amb mala llet, en plan, ja es pots estar entrant o seu ja. La bombàstic mirada. Sí, bombàstic side-eye. Sí. Doncs bé, nois, primer de tot, hauríem de comentar que és un live action, ràpidament. Un live action no és més que una adaptació audiovisual d'una obra a actors i escenaris reals. Aleshores, és una pel·lícula d'animació, no és un live action. Podem fer un live action d'una pel·lícula d'animació o d'una sèrie d'animació. Aleshores, quines són les claus de l'èxit que tindria un live action? De primera, sobretot, i aquesta és la que més es comenta, és la fidelitat amb l'obra original, ja que ha de ser una pel·lícula bona per si mateixa, però és molt important que la base de fans i tota la gent que conegui aquell material original o li ressoni sigui fidel a l'obra. Pot canviar elements, pot ser un remake, una reinvenció d'aquell material. Amb el format també ha de canviar una mica... No, ha de canviar, evidentment, perquè és una pel·lícula, però ens estem referint de si el protagonista és un xino, no posem un negre, per exemple. Com? Per exemple. Perquè això... Bueno, a veure, els live actions de Disney està passant I què constantment. està passant? Que tothom els critica i que la fidelitat... El meme aquell de la Blancanieves, és surt allà el pedazo negre UFC, així com gegant, literalment. Doncs això provoca crítiques i són crítiques justificades. Clar. De fet, ja va bé amb Blancanieves fa poc, que es deia que l'actriu que és morena, bueno. No, Sirenita era, no? No, i amb Blancanieves. No, Blancanieves, com es diu? Però la West Side Story. Armènia o alguna cosa així. No sé d'on és. Bueno, que a veure, que a veure, frame a frame... Multicultural. Multicultural, cap problema, però sí que és veritat que, bueno, feia molt el meme, no?, de la pel·lícula de, jo què sé, posaven com de, jo què sé, fan una pel·lícula d'Obama i sortia l'Owen Wilson, saps? En plan, superblanc. Jo, per exemple, a Sirenita no me molesta gens que hi hagi una actriu de color. Bueno, és objecte de crítica. No és ni bo ni dolent. No, però dic... perquè no hi pot haver... Al final és un personatge inventat que viu de baix No, sí, totalment. Hi hauria una pel·li de Kim Jong-un feta per Kevin Hart. Clar, seria bastant bo. És vera que si Blancanieves... La gràcia és... La gràcia és que sigui Blancanieves. Clar. Clar, és estrany. És estrany. Aleshores, hem de tenir en compte que un live action, en general, tendeix a ser un aparador per a l'obra original. Tendeix a ser algo que mostra aquella obra amb un format de pel·lícula. Aleshores, molts cops, doncs, si ens sortim massa perquè el director de l'obra se li'n va, doncs igual no queda tan bé i és criticat. Aleshores, avui en dia hi ha moltes franquícies, o sigui, entre les franquícies que fan pel·lícules, una de les més sonades avui en dia és la dels videojocs, ja que hem tingut The Last of Us, que és un d'aquests pocs live actions. Vaya puta locura de Last of Us la segona temporada, ningú l'ha comentat aquí encara. Eric, gràcies, Eric. Coño, m'ha caigut tot. D'aquests tres, ningú. Podem comentar que és una d'aquelles obres, un d'aquells live actions que inclús pots haver superat l'obra original, que és el videojoc, i això que era molt famós. No, jo crec que és que se la juguen i intenten donar-li una volta a no copiar bàsicament el videojoc. Clar. I bueno, estàs literalment veient plans increïbles. Al final el videojoc és bastant cinemàtic. Ja és directament cinemàtic. Té moltes cinemàtiques. És molt fàcil quedar-te allà i ja està, i no fer res més diferent. Exacte. I per ara la sèrie s'està superant. Aquí no li va sortir tan bé a Resident Evil, que a veure, té pel·lícules, però no és el mateix que els videojocs, que són molt més aclamats. Totalment. Que és Namila Djokovic. Bueno, hi ha moltes. Resident Evil és la polla, eh?
Bueno, A mi m'agrada. A mi... La peli. Sí, sí. Ah, vale, I pensava. ara n'estrenen un altre, en Mila Jovovich, que també va per mateix rotllito. Que és el director, també, sí, Tierras, no sé què. L'estrena avui, de fet, divendres. doncs Mira que bé. tindríem, Aquí en Pau. tindríem altres com Minecraft i Super Mario, però bueno, no em vull quedar només amb els videojocs. Minecraft. Després, les més sonades, les més famoses serien les adaptacions de novel·les i llibres, no? Harry Potter, Lord of the Rings... Que l'altre capítol vam intentar xerrar-ho i bueno, vam intentar que no s'ha publicat, però vam Està xerrar tabú, ja no es parla d'això. És tabú, perdona. Ja no es parla. De sèries animades, hem tingut cagades grans com la d'Avatar, la leyenda de Aang, no Avatar, els ninots blaus, sinó... La del Calvo. La del Calvo, la del monje Shaolí, que és un nen que la va adaptar Shyamalan, va fer una mica el que va voler... Sí, a mi no em desagrada aquella pel·li. Uah, pues aquella pel·li és la més odiada per la gent que ha vist la sèrie. Jo aquella pel·li... Saps que jo la recordo amb carinyo, també? Sí, en plan... La pel·li té molt mala valoració. És dolent. És que és la pel·li molt dolenta. Crec que és la pel·li amb menys valoració de Letterboxd, que té un 1,1. En plan, 1 amb 11. Un mierdón Jo tinc històric. 2 estrelles i mig. Però i no perquè està és tan molt mal. estimada, la leyenda de Aang, la és que sèrie. lo sorprenent és que després la sèrie a IMDb crec que té un 8,9 És molt bona i la gent l'estima l'estima molt. No pots cagar-te així amb una obra tan estimada. Seguim, Pau. Pel·lícules de Scooby-Doo, l'Inspector Gadget del 99, vaig veure que hi ha una Kim Possible, hi ha una pel·li live action. Sí, a veure, és mitja actual, sí, del 2019. Perdona. Sí, no és molt famós. És una nena, és una mica raro. Després ho busco, però vaya cagada, no? Fer una pel·li a Kim Clar, Possible. com a curiositat, ja van fer una sèrie de Wings Club, es va cancel·lar amb 2 temporades. També van fer una sèrie de Wings. Sí, vaig veure el primer capítol, és veritat. Sí. Em fliparia que fessin a mi un live action de Phineas i Ferb, per exemple. De la banda del pati. Bueno, potser la cagarien, impossible, o sigui, no, és perquè impossible que tingui l'ornitorrinco la cagaries a sac. No, és impossible. I qui seria Phineas amb el cap així? Sí, sí. No ho sé, algú amb una nàpia de el l'hòstia. mateix amb en Sonic, segur. Va, sí, Aleshores. seria una cagada Seria igual que històrica. en Un Cats, que faria Paul, fins i tot l'animació. Perdoneu. Cats també vam parlar. Vam parlar també. Tabú. Aleshores, què més tindríem? De còmics, per exemple, tindríem per un costat còmics en general, com la que he comentat abans de Garfield, de Bill Murray, Mortadelo i Filemón, jo la torno a comentar. Que també Prime, Patrimoni espanyol. Estem literalment l'episodi passat, No, bé, perquè, clar, la gent no ho ha escoltat. Les pel·lícules de Tintín, també, bastant bé. I l'animació no fa por, La ja. pel·lícula de Tintín... És increïble. Cine. Spielberg. Puro cine. I sobretot les obres que més tendeixen a superar l'original, perquè han aclamat més fama, són les de superherois, amb Marvel i DC, que tindríem pel costat de Marvel Spider-Man, Iron Man, Capitán Amèrica, tal. I per part de DC, Superman, totes les de Batman, molt estimades. Tinc una pregunta. Thunderbolts venen de còmics, no? A veure, entenc que tots els personatges els adapten. I de fet és Thunderbolts, no tenim Avengers. Ah, vale, o sigui, es diuen Thunderbolts directament. Tu has llegit algun còmic de Thunderbolts? No. És que jo no havia escoltat en la punyetera vida això. És un equip de futbol, no? Jo me sona... Podria ser, Em vol Los sonar que Thunderbolts. vaig veure que els Thunderbolts originals dels còmics no són els mateixos personatges. No. Home, En plan, és que... l'equip, que diguéssim, sí que se diu Thunderbolts, però els personatges no són Sí, els no mateixos. són els mateixos. O sigui, coincideix, crec que un o dos, màxim. Perfecte. I m'ha semblat curiós de Thunderbolts. Perfecte. Seguimos. Seguim. Pues no. Vinga, va, passarem de temps, però seguim, va. M'ha semblat curiós que una de les que ha de ser protagonistes de la pel·li pues no el massa protagonista al final. No. Sí, la Taskmaster. Això, Taskmaster, aquesta... Bueno, Això a Thunderbolts. Spoiler, atenció, spoiler, se la carguen al principi de la pel·lícula. Toma. Hòstia, toma spoiler, vinga, que no l'he vist, La hòstia, que no l'he vist. La trama que anava a tenir Taskmaster era que tenia pèrdues de memòria i encara que es fes amic de John Walker, que és el Capitán Amèrica fals, Sí, l'US Agent. doncs l'intentava matar tot el rato, però com tenia com amnèsia i pèrdues de memòria, doncs encara que es fessin amics, al rato intentava matar-la. No sé per què no van afegir aquesta trama, perquè hauria molat bastant. Però és bastant bo que surtin el cartell i tot. i no sé què. Bueno, es van fer... Mira l'Esquadrón Suïcida, que es carreguen a la majoria de l'equip a l'última, no? La primera. O a Deadpool, que crea un equipo i la palmen tots. Has vist mai Deadpool 2? Sí. És increïble, tio. O sigui, formen un equipo i justament el cameo de Brad Pitt és increïble, que és el trucuta.
Ai, ens quedava per la... Ràpidament, el que volia comentar a la classe. Tenint en compte el que he comentat, de que un live action tendeix a ser un aparador per a l'obra original, avui en dia la sèrie número 1 a Netflix, a Espanya i a 20 països més, bueno, a 19 països més, és El Eternauta, que és un còmic creat per Héctor Germán Oesterheld, que és el guionista, i Francisco Solano López, l'il·lustrador, adaptat a aquesta sèrie, a aquesta minissèrie a 6 episodis per Bruno Stagnaro. Tot el cast que acabo de comentar és argentí, és una obra absolutament argentina perquè el còmic també, com he comentat, està feta per argentins, i a sobre està protagonitzada per Ricardo Darín, que deu ser l'actor més famós reconegut argentí. Argentí, 100%. Ets argentí per... Aleshores, la sinopsi seria: a Buenos Aires, Juan Salvo, que és el nostre protagonista, és un exsoldat de la Guerra de les Malvines del 82, pateix una nevada fatal, i es torna com el líder d'un grup de supervivents i lluita... És una mica spoiler, però bueno, més que res perquè m'he vist el primer episodi, si voleu ho comento. Digues. En veritat no és una nevada, és algo més. Aleshores hi ha una amenaça real i estem creant l'instint de supervivència més primari dels humans, ok? Vale. No diré més per no spoilejar, perquè el primer episodi és llarguet i si ja ho dic ja com que xafa, però doncs això. És interessant, volia comentar que, clar, en el còmic és com dels anys 50. Aleshores, la Guerra de les Malvines ni havia passat, perquè la Guerra de les Malvines és del 82. Aleshores, és curiós que al còmic, en realitat, la guerra que és la Triple Alianza o la Guerra de Paraguai del 1864. Aleshores, han actualitzat la història del personatge, és una curiositat. I també perquè les Malvines pels argentins és algo bastant important, llavors és més fàcil. Està ben tirat, la veritat. Es tracta d'una crítica a la condició humana, la comunitat, la crisi social i de com actuen els humans en aquestes situacions. Una mica de política, però jo pensava que era més, però veient el primer episodi he vist que no. I sobretot amb molta riquesa literària. És algo molt estimat entre els argentins. Bueno, és el còmic de superherois més estimat d'Argentina. I un aparador per a la cultura argentina i a veure què... Dale, pa, ets tan argentino, Pau. Per què no portes la samarreta Buenos Aires? Justament avui. Sí, havies de venir flow Buenos Aires. Era bona, Era el teu moment. I amb això, nois, Profe, has acabat la classe? Acabo la classe. Gràcies. T'has deixat una cosa, Pau, Puc anar al pati? Diu al Carles que t'has deixat alguna cosa, profe. No has mencionat un live action que s'estrena el mes que ve. Com entrenar tu dragón. Totalment. I Lilo i Stitch. Professor, avui és com quan corregint el professor. T'ha tocat molt la polla. Però tinc ganes de veure la sèrie. Tindrà bona. Me la veuré, literal, no la tenia molt en el radar. Gràcies per mencionar-la, tothom apuntar-la també. Anem, sisplau, amb la secció del Miquel. A veure què ens porta avui. Tècnicament. Eric, a tot això estàs bé? Sí. Molt fi, punt de pell. Vinga, seguim. Miquel, it's your moment. Mos trobam el 1981 a Berkeley, una ciutat de la costa est de la badia de San Francisco. Allà neix el nostre protagonista, Jake Schreier. No sé, és un nom raro. Bueno, en acabar la educació secundària, Jake se muda a Nova York, la gran ciutat, per estudiar a l'escola d'arts Tisch, de la Universitat de Nova York. No sé què devia fer, però la seva família devia tenir pasta. Bueno, allà comença la seva carrera artística i compartint habitació amb John Watts, futur director de les noves de Spider-Man, que per això són les noves i les més dolentes. No vull dir res. Els seus inicis en l'audiovisual es troben en el videoclip, ja que comença a dirigir uns quants per un grup que se deia Francis in the Lights. Després, donar un salt a la publicitat i dirigir anuncis per Absolut Vodka. Que rico. Qui no ha pogut... Que rico, no, que asco. Que rico quan tenies 16 anys i comences a beure, ara fot asco el vodka. Estem a frame, perdona. Aquí no consumim alcohol. Aquí no fem això. I Coca-Cola i palomites. Aquí Coca-Cola, un roncolat. I chill. I les palomitats sempre cauen bé. Bueno, juntament amb els seus col·legones d'uni, com nosaltres, va ser membre... No, de col·legones nada. Seguim. Perdó. Va ser membre fundador de Waverly Films, un col·lectiu de cinema en seu a Brooklyn. I cap al 2006 se va unir a Park Pictures,
Pictures, estrenant el seu primer llargmetratge, que se diu Robot and Frank i és de 2012. Robot and Frank va guanyar un premi en el Festival de Sundance i bueno, va tenir bones crítiques i se va desenvolupar bé. Jo he vist un tros de pel·lícula, una mica lenta i la temàtica per jo no és super transversal. Bàsicament és un home gran d'uns 80 anys que comença a tenir problemes de demència o Alzheimer, bàsicament que té pèrdues de memòria, se desorienta, tal, i viu sol. Què passa? Que el seu fill el pot anar a veure un cop a la setmana, tal, i això. I a partir d'aquí el seu fill li compra un robot, perquè la pel·lícula passa a un futur pròxim, que diguéssim, no ha evolucionat molt la tecnologia, però sí que hi ha robots que t'ajuden, i li compra un robot perquè l'ajudi a desenvolupar les seves tasques diàries i que l'ajudi a no tenir no perdre-se, poder fer les tasques diàries de casa, etc. Bueno, això és la pel·lícula. I en paraules d'en Jake, algunes persones tenen preocupacions sobre el que significa deixar les nostres responsabilitats en els robots, però crec que fins a cert punt, en totes les famílies, tens germans que no estan d'acord sobre la cura dels seus pares. Que en aquesta pel·lícula també s'explora bastant això de... Són dos germans que ja són grans, ja tenen famílies pròpies, tal, que han de cuidar son pare i n'hi ha una que opina una cosa i n'hi ha una que opina l'altra. El que passa a totes les famílies. I a moltes famílies passa això de... un diu que el fiquem a una residència, l'altre que no. L'altre que no hi va mai, l'altre que hi va un cop. Bueno. I si hi ha herència, flipes. Exacte. Bueno, en Jake Schreier, després del seu debut, dirigeix alguns episodis de televisió, entre ells un de Shameless. Sí o no? Sí. Quin és? Per saber si no el tenim apuntat. No el tenim apuntat. Vaya, no por he fet Dios. tanta investigació. No, però que em sembla interessant, cony, amb el que m'agrada Shameless. Sí. I el 2015 adapta un llibre de John Green. Després d'haver vist la pel·lícula, que se diu Ciudades de Papel, puc dir sense cap mena de dubte que fa un cringe de la hòstia. Com cada pel·lícula que s'adapta d'en Joan Bert. Res, aquí teniu en Jake Schreier. Guapo! Té una mica de nassot. Això de guapo. Bueno, era per agrair-li per fer Thunderbolts, no? Bueno, A veure, tampoc m'ha canviat la vida. Sí, Thunderbolts. tampoc ha estat aquí. Està bé, la pel·li, m'agrada. Està bé, no? Tampoc ens passem, vale. Bueno, i Ines Schreier segueix dirigint videoclips durant la seva carrera i destaca amb un videoclip, We Cry Together, que és típic format de videoclip per a curtmetratge també, com va fer a Taylor Swift amb All Too Well. I res, és un videoclip amb en Kendrick Lamar que va sobre una discussió un matí d'una parella i és una discussió rapejada. En plan, en Kendrick rapea... Perdó, acaba de dir rapejar? Sí, no? Pau, acaba de dir. És una discussió rapejada? O sigui, una batalla freestyle. Exacte, és com una batalla, però que s'estan tal. I el guai del curtmetratge o videoclip és que està gravat en directe el so i tot. Ah, que So tot? inclòs. Per tant, clar, ho estan fent allà mateix, tal, i és un pla seqüència. Per tant, bomba. I damunt es veu bastant bé i visualment és xulo. Kendrick Lamar, quina cançó tenia? Moltes. Quina és la típica? Humble. Canta-la. Be humble. Sí? És així, literalment? Sí. Be humble. Com? Be humble. Be humble. Bitch, sit down. Vale, no sé què acaba de ser el aquest moment, videoclip- però és que necessitava... Que... El videoclip era com aquelles càmeres, no sé com es diuen, que sembla que el món sigui, o sigui, que es veu com el globo. Vale, ara me'n recordo. Llavors va caminant por ahí, era això el videoclip. Vale. Perfecte, era per Lo ubicar... que passa és que jo trobo que diu molt beach. En plan... Bueno, perquè li agrada anar a la platja. No, com l'Àlex, no? Totalment, sí. L'Àlex Jo no dic també Però beach. dic, en el Mai curtmetratge he aquest dit tots bitch. tens bitch. I dic, joder, tio. Pobre dona. L'educació és una que Pobre s'està dona, perdent, que Miguel. puta tot el temps. Bueno, la qüestió, que en el juny de 2022 en Jake Schreier va ser contractat per a dirigir la pel·lícula de superherois Thunderbolts. Com? De Marvel Studios. Què és aquesta pel·li? Bo. Què? Què? Quina pel·li és? Thunder, Com? què? Hem parlat d'ella? Perfecte, Miquel. Gràcies res. per aquesta Això. gran informació d'un director bueno, que pocs coneixíem. Jo, en el meu cas... Jo crec Jo que... segur que no.
No coneixíem. I el Miquel s'ha empapat per conèixer-lo. Sí. No, I ens han donat detalls molt interessants com el vodka, com M'he el mirat Ciudades de Shameless. Papel, és una merda. Vale, molt bé. I té això, sobretot ha fet feina en publicitat aquest senyor i, Pues mira. i en videoclips. Bueno, un tio solvent. En Però- plan que li encarregues però- la pel·li i te la fa Ha bé. fet diners i un cop amb diners Clar, ha de ser. Anna ha fet una transició a tele i després ha fet alguna de pel·lícules, però Això ho fan molts, o sigui. té 3 llargmetratges. Així que anem amb, al final de l'episodi, em sap greu, el joc que teníem planejat el penjarem per xarxes, que ara el gravarem, però l'episodi d'avui, per temps, ja finalitzem. Ok. Eric, espero que hagis estat còmode. Molt còmode. Veureu per xarxa del joc que ens porta preparat l'Eric, però fins aquí el programa avui hem repassat les glòries de Marvel. Ens hem preguntat si Thunderbolt pot ressuscitar una franquícia que arrossegava els peus. Hem fet memòria de quan a escena post-crèdits es feia tremolar. Bueno, no hem fet memòria al final de la xapa, però no passa res. Ai, quina memòria. Ai, quina memòria. I com sempre, ho hem fet entre riures, debats i molt d'amor per cinema. Si t'has quedat amb ganes de més, segueix-nos a Instagram, TikTok, YouTube, Spotify o sigui on sigui que ens escoltis, el podcast amb dignitat. I si et ve de gust, deixa'ns una valoració de 5 estrelles. No t'arreglarà la vida, però a nosaltres ens farà més feliços que un cameo de Hugh Jackman. Ens trobem la setmana que ve amb més cinema, més riures i més fum de rodatge. Això ha sigut Frame a Frame, el teu podcast de cinema de confiança. Vinga, adeu! Adéu, Framers!